La sal és el condiment més antic que coneix la humanitat. Ha marcat la història de civilitzacions perquè és indispensable per conservar aliments. Del llatí salarium ve la paraula salari, que era la ració de sal que rebien els soldats de l'exèrcit romà. Des de temps llunyans, l'home ha recorregut grans distàncies i ha intervingut en el paisatge per aconseguir aquest valuós mineral. Dels minerals comestibles, la sal és l'únic imprescindible per a la vida humana. Al voltant de la sal s'ha gestat la cultura mediterrània. Les salines de Formentera són un exemple de la intervenció humana sobre un entorn natural que ha donat com a resultat un paisatge cultural únic i irrepetible. Abans de l'arribada del turisme, Formentera vivia en una economia de subsistència i les úniques fonts d'ingressos eren la migració a Amèrica i el treball a les salines. Les característiques geològiques de l'entorn, amb zones baixes que propicien la filtració de l'aigua de la mà, protegides per sistemes dunars, marcaren l'espai ideal per convertir la zona en una arquitectura de murs, séquies, comportes, ponts, torres i molins. Fins i tot les salines comptaren amb una línia de ferrocarril, per on circulaven les vagonetes plenes de sal. Des del port de la Savina, la sal de Formentera va viatjar a la península i a Europa, on sempre va ser apreciada per la seva qualitat. Les salines d'Eivissa i Formentera començaren a funcionar, probablement, a l'època púnica, però les primeres notícies són molt posteriors. En el segle XII, el geògraf musulmà Al-Suri afirmava que la sal d'Eivissa s'exportava al Magrib. El 1235, Guillem de Montgrí, Nuno Sans i Pere de Portugal conquistaren les Pitiuses en nom del rei Jaume I. Inicialment, els conquistadors es repartiren la sal, però poc després, els senyors feudals en feren donacions als habitants d'Eivissa per implicar-los en l'explotació dels estanys. A Formentera, Guillem de Montgrí regula l'extracció de sal el 1246 quan infeu de les seves possessions a l'illa a Berenguer Renart. Aquest i els pobladors de Formentera podrien treure sal per al seu consum, però no la podrien vendre sense permís de Montgrí. Tenc a ses mans una còpia de l'any 1298 del document d'infeudació que va redactar en Guillem de Montgrí a favor d'en Berenguer Renart l'any 1246. Aquesta còpia es va fer a Tarragona a sol·licitud de germà d'en Berenguer Renart, n'Arnau, per reclamar l'herència de seu germà que ja havia mort. I, entre altres coses, en aquest document trobam com en Guillem de Montgrí va permetre en Berenguer Renart treure sal de l'estany de Formentera pel seu ús i pel seu profit, però si volia treure de silla o vendre havia de demanar un permís especial. A pesar de tot, el 1285, el rei Alfons d'Aragó prohibeix que s'estregui sal de Formentera sense autorització de la Universitat d'Eivissa i ordena que l'extracció i el repartiment es faci com a Eivissa. A finals del segle XIII, les salines eren importants també des del punt de vista ornitològic. I, entre d'altres coses, aquí tenim un document que diu Joan Castelló: dics encara que l'estany pudent és del senyor Pabordre i que en l'any passat hi ha flamencs molts que isqueren, los quals creu que isqueren bé 400. A principis del segle XIV continuava l'activitat salinera de Formentera perquè existia un carregador de sal. El 1348 la Pesta Negra provoca un primer despoblament de l'illa que acaba consolidant-se en el segle XV. Despoblada, els eivissencs continuaren explotant els recursos de Formentera, encara que la presència de turcs i barbarescs en els segles XVI i XVII feien molt perillosa l'aventura. A la segona meitat del segle XVII, l'Universitat d'Eivissa
va substituir els particulars en la gestió de l'explotació de la sal, i això va provocar les queixes dels pagesos eivissencs. A la Guerra de Successió, les pitiuses prenen part per l'arxiduc Carles d'Àustria, i a principis del segle XVIII, Felip V confisca les salines d'Eivissa i Formentera com a càstig. La principal riquesa de les illes passa a ser propietat de la corona. A finals del segle XVIII, Carles III promou la fundació d'una parròquia a les salines de Formentera i una altra a les salines d'Eivissa. A Formentera, la nova església s'havia de dedicar a Sant Ferran, però no es va arribar a construir cap temple als estanys. Els treballadors de les salines utilitzaren primer la capella de Sant Josep i després algunes cases particulars com la de Serravista per celebrar els oficis religiosos. Segons Jaume Siré, administrador de la corona, a principis del segle XIX, les salines de Formentera estaven dividides en quatre estanys: Sant Lluís, Mules, Divisió i Barquetes. Prop de l'estany de Sant Lluís n'hi havia un altre anomenat l'Estanyol de la Savina. En el seu tractat sobre les salines, Siré destaca que la sal de Formentera era molt blanca i proposa canviar la ubicació del carregador. En aquells anys, l'administració de les salines era deficient i els il·lustrats criticaven la gestió de la corona. El 1845, l'arena havia cobert bona part dels estanys de Formentera i la producció s'havia reduït considerablement. A mitjan segle XIX, el bisbe Basili Antonio Carrasco va realitzar obres a la séquia que comunicava l'estany Pudent amb la mà, i la zona va deixar de ser temporalment un focus de malalties. El 1868, la societat eivissenca Wallis i companyia va comprar l'estany Pudent i va instal·lar-hi una piscifactoria. A finals del segle XIX, l'Estat privatitza les salines d'Eivissa i Formentera i la indústria comença a recuperar-se. El 1873, el mallorquí Antoni Marroig compra les salines situades a l'est de l'Estany Pudent amb les seves dependències. Marroig, home de negocis i polític republicà, es va llançar a una autèntica aventura per millorar el rendiment de les salines. L'empresari va convertir els 5 estanys existents en 8 i en va construir 6 més d'artificials. Antoni Marroig va edificar també el molí d'en Ferrer per fer passar aigua i el molí descarregador per moldre la sal abans d'embarcar-la. En aquell moment, l'eivissenc Josep Ferrer va quedar com a únic propietari de l'Estanyol de la Savina i va realitzar millores importants per augmentar-ne la producció. El 1897, l'empresa que explotava les salines eivissenques compra les salines de Formentera i l'Estany Pudent i comença l'autèntica industrialització de l'activitat. La companyia, convertida poc després en Salinera Espanyola, modernitza l'explotació i instal·la un tren de vapor per portar la sal fins al carregador de la Savina. L'empresa millora el rendiment dels estanys i els formenterers, convertits en jornalers, poden accedir a un ingrés en metàl·lic fora de l'economia de subsistència. Desgraciadament, el treball també comporta riscos i el 1913 el formenterer Joan Bonet, de 25 anys, és embestit per la locomotora i mor després de perdre una cama. La vídua, sense recursos, va haver de treballar a les salines amb els seus fills. La nora de Joan Bonet, Francesca Ferrer, explica aquell episodi. La desgràcia de que ell va pensar les salines va ser en el meu sogre, que va morir, que en Pep tenia un any. I ell tenia un any, i el va, i jugaven de dins un vagó dins l'altre, en la màquina petita de l'estany, i li va, i va caure per entre dos bords vagons, i la màquina li va tallar una cama. I en aquell temps no hi havia solució de cap manera. I, però mira, es va morir. Feina com feien els homes, i un de tants d'home, quan la varen veure que entrava dins l'estany, van fer un parell de segles. I en Formiga, que ho dic aquí és, però no l'heu sentit a parlar també, és un pare d'Antoni Formiga,
pues va dir, diu, escoltau, que ella fa la vida com pot i no és cap d'error treballar. Diu, i és primer que torni a girar. D'aquí anirà fora de l'estany. La Primera Guerra Mundial col·lapsa l'exportació de sal de les Pitiüses, però després l'activitat es recupera espectacularment. A principis del segle XX, la duresa i les precàries condicions laborals fan que els treballadors s'organitzin per defensar els seus interessos. La CNT, el sindicat amb més implantació als estanys, organitza diverses vagues durant la Segona República. Els anarquistes reclamaven l'eliminació del treball escarada i l'obligació de sindicar-se per treballar a les salines. La vaga de 1932 va impedir l'extracció de sal, però l'empresa propietària no va cedir i els conflictes continuaren. Un any després, la tensió als estanys va provocar la intervenció del governador civil de Balears, que va assegurar que es portarien treballadors d'Eivissa si el conflicte continuava i que, si feia falta, la Guàrdia Civil intervendria per garantir la llibertat de treball. El banc de l'alcalde en funcions, Josep Marí, era molt contundent. Hoy solo me queda recordar a todos que reflexionen con ánimo imparcial sobre el estado y necesidades de esta isla, que no se dejen alucinar por teorías hoy irrealizables en nuestra patria y cuyas lamentables consecuencias solo nosotros sufriremos, y sobre todo, que desoigan toda incitación que tienda a la alteración del orden público para que no sea perturbada la inalterable paz de este país. La Guerra Civil provoca que el 1936 i el 1938 no es tregui sal. A més, les autoritats franquistes instal·laren a l'Estany Pudent una base d'hidroavions depenent de Pollença i les salines quedaren parcialment militaritzades. Des de Formentera, els hidroavions vigilaven i bombardejaven punts de la costa valenciana en poder de la República. Finalitzat el conflicte, la Segona Guerra Mundial bloqueja l'exportació de sal i a Formentera queda suspès a l'extracció. En aquells moments, Antoni Tur era un jove que treballava a la ràdio de la base d'hidroavions de l'Estany Pudent. Pues la salina era, com dèiem, feia el seu treball normal, perquè la gent necessitava guanyar i a la salinera li interessava treure la sal que hi havia. Jo crec que treballava tot normal bé, perquè record que les màquines, locomotores, passaven per prop d'allí on jo tenia la ràdio i el telèfon. I entonces es va arribar un moment que varen portar molta de bomba que ho desembarcaven de nits per mi. Dic per mi perquè jo no prenia part en tot allò, no ho veia, però eren. Dins el bosc de les salines, allà per prop del cavall d'en Borràs, davant del cavall d'en Borràs, estava ple de muntaranyes grosses d'aquelles bombes que hi havia, jo que sé, 6 tonelades. Si em diuen que n'hi havia 200 tonelades, m'ho crec. I estava llavors tapat en rames de savina, tallades, i tapat perquè de dalt no es ves, perquè llavors teníem tots molta de por si un dia hi hagués hagut un bombardeig. Vull volar tot això per aquí. Un dels presoners del camp de concentració de la Savina va aprofitar la sal per assegurar la seva supervivència, com explica Antoni Torres, antic director de Salinera Espanyola a Eivissa. Quan vaig a Formentera hi havia un camp de concentració i aquest presoner era panameny i era fonador, o sigui, el que deien altres, el soldador. I és cap director de Formentera l'utilitzava perquè, com que sabia treballar, era un panameny hàbil, sabia treballar, doncs anava en el taller de salinera i allà el deixava treballar per fer coses que li manava el director cap del camp de concentració. Sí. I aquest, amb una de les seves sortides, se'n va enterar allà en el taller que una finca des dels alrededors de Salinera pues, se li havia mort una ase. Va voler saber on el havien enterrat i va anar i li van dir. Va treure l'ase i el va tornar a enterrar a un forat que va fer a un munt de sal i allí el va posar. El 1947 l'activitat salinera es normalitza i a poc es van superant les dificultats de la postguerra. El treball a les salines
proporciona uns ingressos imprescindibles, però la feina de vegades és perillosa. El 1950 mor Rafael Costa en una maniobra per desembarrancar una barcassa de sal. Joan Mayans recorda amb amargor el succeït. L'any, els primers de gener del 51, que carregaren a la nit, que varen carregar les barcasses aquí i es va posar un temporal i no pogueren... Havien d'anar per anar en el remolcador i una barcassa va anar en terra i darrere de Can Cosmi i el sant demà va venir el remolcador per treure-la i treballaven en la maquinilla, anaven en l'àncora que tenien i la maquinilla de dalt de la cadena i havien de fer maquinilla dos manetes i quan el remolcador va poder agafar la barcassa per davant, la maneta de maquinilla va pegar pel pit en el calpae i el va matar. Jo he set un dels actes més. Més tristos per jo. Són males notícies, però algunes famílies no tenen opcions. Uns anys després, Maria Serra comença a treballar a les salines. Fàtima Mayans explica l'experiència de la seva mare. Ma mare va treballar a les salines als anys 50 i 51, va fer les dues temporades. Es va veure amb aquesta necessitat perquè mon pare el varen cridar a files i tenien una filla petita d'un any i no hi entrava cap sou a casa. La feina de ma mare va ser poar aigua a l'aljub de la sequi i vestia a la màquina de vapor que transportava la sal. Quan varen parlar de sou que li havien de pagar, varen convenir que ma mare treballava com un home i, per tant, havia de cobrar com un home. Durant aquest temps, la segona temporada, ma mare va quedar embarassada i, al cap de 4 mesos de deixar la feina, vaig néixer jo. El 1960, l'Estat habilita el port de la Savina per embarcar sal en règim de cabotatge i un any després rep l'autorització per exportar-la directament. La sal de Formentera deixa de portar-se a Sa Canal, a Eivissa. El febrer de 1961 arriba al port de la Savina el primer vaixell estranger per carregar sal, una embarcació danesa amb destinació a Islàndia. La sal de Formentera és d'altíssima qualitat. El seu secret és la matèria primera, l'aigua de la mà. La seva transparència i netedat garantitza la puresa de les sals que porta. El grau de salinitat de l'estany pudent triplica en alguns punts el de la mà. Antoni Torres explica les raons per les quals la sal de Formentera era considerada de millor qualitat que la d'Eivissa. Efectivament, era més pura, i era més pura per mort que agafàvem l'aigua de l'estany pudent. I l'aigua d'estany pudent arribava a 8 graus. I nosaltres aquí a Eivissa l'agafàvem directament de la mà. I l'aigua de la mà, o sigui, de la Mediterrània, és de 3 graus i mig. I per això ells anaven adelantats amb uns altres. I a més, després, els de l'estany pudent la feien córrer per dins el canal de circunvalació. I allí, en su recorregut, agafava graduació fins a 8 graus. I llavors, d'allí a l'escala de circunvalació, alimentaven els calentadors. I acabava d'anar a 24, a 25, que era quan ja l'agafaven per enviar-les als cristal·litzadors. I per això feien sal més pura. Josep Serres Candell i Joan Mayans es criaren a les Salines i formaren part de l'última generació de treballadors. Salinera Espanyola va tancar definitivament l'activitat a Formentera el 1985. Bueno, jo em diuen Pep Formiga. Formiga és una pola que posaven en el meu bolo, no sé on, i vivia aquí. I el meu bolo va estar un parell d'anys de guardabosc, llavors va formar la seva... va tenir infants, i a poc va arribar a ser l'encarregat general de Salinera Espanyola Formentera, diguem. El meu pare, quan va tenir 14 anys, va començar antes que jo a treballar aquí, que també hi vaig començar més tard.
va començar a treballar aquí i a poc pues, també quan va tenir 21 anys, per això va ser, es va casar. En els dos o tres anys vaig néixer jo, en aquesta casa que hi ha aquí darrere la meva esquena. I també, quan vaig tenir 16 anys, vaig començar a treballar a la salinera. I així va ser la història de tots els saliners de la meva família. Treballant i patint. Jo vaig començar a treballar el dia 11 d'agost de 1937. Part dels meus pares, el abuelo, el meu abuelo, son pare d'ell, que antes era el pescador de l'estany i quan s'ho comprava les salines, llavors li daren feina i li feien la casa aquesta d'aquí per ell viure i estava empleat aquí de les salines. Generalment la feina, com han contat que feia, estava de cuidar-se de ser descarregador i la feina de dipòsit de la sal allí i quan s'embarcava la sal anar comptant les tonelades que hi havia i que embarcava i tot això. Queixar i un baquet circuit que feia també era molt bàsic perquè deixava molts de restos que no eren sal. Direm com a guix, una cosa que deien guix, que Formentera s'aprofitava per arreglar camins i moltes coses d'aquestes, que no té ni gust ni sabor. Era insaboro, inoloro i no tenia res. Però no sé què, li diuen guix. Entonces, aquesta aigua ja purificada era el que mos feia la sal de Formentera. El contorn d'estany podent més o menys recorria uns prop de 10.000 metres, perquè té 3 quilòmetres i alguna de diàmetre. Llavors passava circuit i finalment anava allà on ja havíem parlat, a les xarques del nord, els acumuladors, allà on acabava de pujar més de salinitat, i ja quan estava en el seu punt, que això ho feien els mestres saliners, s'alimentava els cristal·litzadors. El circuit aquest, quan ja el vaig conèixer el primer de tot, hi havia un motor de gas pobre que anava en llenya, que era tota la Formentera, pi, sabina i tal. Ara no el podríem fer funcionar perquè està prohibit. El primer motor aquest que anava en llenya, que suposa es veurà amb imatge en algun moment, era un motor d'aquests antics, de gas pobre que veien, llavors que feia funcionar una pala que hi ha aquí darrere en altres, que suposa que es veu amb imatge, i aquesta pala després va canviar en un motor semidiesel. I finalment, que feia rodar també la pala que hi ha aquí. Dic que l'he conegut a rodar en dos motors. I darrerament, ara ja, el darrer que treballava en les salines, ja hi havia una motobomba moderna. Corto una cosa que ara tinc aquí present, que l'estic mirant. Que venguérem aquí un nebot d'aquest senyor, que era així d'en Paia, que estava aquí de motorista. I estaven arreglant la casa aquella segurament per posar aquest motor que hi ha aquí darrere. Entonces, el ciment estava fresc, i li feren marcar la maneta aquí, encara hi havia les inicials, JCC, que és Juanito Costa Costa, que encara es viu i ho tenia ara pues, 73 anys. Té. I això és la història un poc de... la història no, la realitat d'aquest motor i el nom aquest que he dit tantes. Hi ha dos tipus d'estany, o dos tipus d'estany, els estanys eren els mateixos. El que un dèiem artificials és perquè estaven més amunt del nivell de la mà, direm. Doncs eren artificials perquè es havia d'aixecar l'aigua a la balla en motobombes. Vam començar a entrar dins els estanys en les locomotores. Posàvem una via dins, que eren dos carrils, que es bifurcaven amb un desviu, que es diu. La sal es cavava a mans encara, s'encerrava, feien serres llargues, i en senalles petites, dos homes a cada vagó normalment, l'anaven carregant, vagons d'una tonelada, i es trasladava ja a la sabina directament. I anul·làrem les places de tenir la sal almacenada, direm, que es anava duent
llavors cap al triturador de les sabines a locomotores. Tot això ja va quedar abolit, anàvem progressant, direm, modernament, modernitzant molt a poc, llavors, després de treure-la en les locomotores, ja, i els vagons, ja van endur pues, una màquina cavadora, una màquina omplidora, i començàrem amb tractors i remolcs. Passàrem de la llenya, direm així a fases, de la llenya i el carbó de pedra, passàrem al gasoil, direm, anant modernitzant, claro, les màquines. Llavors pues, ja no era pesat, ni molt menys, perquè aquest treball manual tan dur no ho era llavors ja. Acabàrem el darrer en altres, 112 persones, o 13, em puc equivocar d'una, i traiem la sal de Formentera, començàvem l'extracció antes que la d'Eivissa, acabàvem la de Formentera i anàrem 12 anys seguits a ajudar a treure la d'Eivissa. És a dir, que ens posàvem, claro, per la gent aquella que treballava tan antigament, era dur, però per nosaltres també s'hi va fer un poc costa amunt tot això, perquè era pesat fer-se des mes de juliol, que començava a Formentera, hasta Nadal, que jo he treballat a Eivissa, era pesat, perquè pues, els dies d'aigua i fang i tal, anaves tot xop tot el dia, era dur. Bueno, mos pagaven bé, llavors estàvem ben pagats, i això va ser el darrer que jo vaig conèixer a treure ja la sal sense patir tant, amb poca gent, i era el més modern que vaig treballar aquí a les Salines. L'organització del treball a les Salines estava perfectament definida. La mà d'obra que necessitava salinera espanyola era molt especialitzada. Hi havia treballadors fixos i eventuals. Els temporers eren contractats per un mes i mig, entre agost i setembre, per als treballs de recol·lecció i càrrega. Entre els treballadors fixos, a més de l'encarregat de l'administració i el del personal, hi havia el mestre saliner, ferrers, fusters, paletes, maquinistes i mecànics. Fins i tot hi va arribar a haver una persona que feia escola als fills dels treballadors. Josep Serra va ser l'últim encarregat de les salines. No, record sí, perquè ens ho passàvem bomba tots quan érem. Aquí hi havia una harmonia i una germandat amb tota la gent que hi treballàvem, que estàvem molt satisfets i molt feliços. Jo, doncs mira, estava aquí dins fent nòmines, duies control de l'armacén i he estat per tota la meva vida laboral, he ficat dins la caseta aquella que es veu al fondo. O sigui, com que tota la gent pues, es va jubilar, pues, totes les viviendes que els ocupaven pues, ho transformaren en apartaments turístics. O sigui, per això es conserven les cases que estan, si no, serien totes desbocades ja i tot pesta. Jo, si no, sé que me'n record que així que va estar això empantanat un parell d'anys, que la sal que hi havia triturada dins la plaça del carregador la van rompre dinamita, que no hi havia Déu que l'intràs. Allí, barrinada i bombada i, clar, només feia pluf, però ho esclatava tot si mateix. Un dels elements més representatius de l'activitat salinera eren les locomotores de vapor i les vagonetes utilitzades per transportar la sal. Una d'elles va ser restaurada i es troba al pati del Museu d'Etnografia de Sant Francesc. La segona està abandonada en un magatzem de la zona industrial. Joan Mayans i Josep Serra varen tenir una relació molt estreta amb aquesta locomotora. Anava de Pogoner, em havia aixecat a les 5 de la matinada, sempre assegurant-me perquè necessitava 2 hores per fer vapor, per poder entrar. I me'n feia llavors les 8 hores de feina, aquí fent foc i això que mai tenies prou pressió i sempre estava en arbre escàs, i sense parar contínuament tot el dia. Jo li portaré els meus carrers. Una vegada, el primer any que traiem sal dins dels estanys, les entrades, sortíem a tota, jo anava de Pogoner, anava aquí fora, de Pogoner, i en veu Tania Ivey, sí. I jo anava, sortíem a tot el que es podia per poder sortir de dins l'estany, que era un bar damunt, jo anava aquí fora, penjat aquí fora, fent caure serena aquí perquè patinava, no patinàs, i la màquina va descarrilar,
y va quedar entrevessada a través del munt de vagons fora. I els vagons jo encara duc una marca aquí, que es munt una CES, sí. No es veu una marca, destrau com vaig fent sopant aquest d'aquí. Hombre, però és que un... és recent veure que una cosa que havia tingut tanta importància per nosaltres, veure l'abandonada d'aquesta forma. Mira, Joan, jo penso que has dit les coses molt ben dites. Això, a qui incumbeix, jo no ho sé. Jo no puc dir si és una institució o l'altra. Per això és lamentable una cosa que és un patrimoni nostre, de Formentera, no parlem de Salines, que es deixi per estar exhibit a una banda, per exemple, que me sembla que aquesta estava, per estar en un puesto que no era aquest. Això és un corral. Veure-ho com està, a mi em fa pena. Suposo que tu també. Bartomeu Tur formava part d'una de les colles de la Mola que cada temporada s'instal·laven a les Salines per cavar i recollir la sal. Jo vaig començar a treballar a les Salines perquè que tenia 22 o 3 anys. Vaig començar, bueno, baixàrem de la Mola una colla i mos posàrem a treure sal. Pues érem una colla, perquè que érem 5 i dormíem a la ferreria bé i durant el dia traiem sal i, bueno, i com que tot érem gent jove, pues no, mos divertíem més que no fèiem de feina. Fèiem feina sí, però mos divertíem. Treballant, mos divertíem. I vestits, sí, anàvem poca roba així mateix, però així mateix una mica no podia anar molt despuix, perquè quan mos carregàvem s'anava a la sal, sempre em caien grums de sal, i si et caien per dalt les pals d'això, et feien, bueno, t'encetaven, i havies de camia. I un capell, el capell sí, el capell era un capell impermeable, que en aquell temps era un capell de palma, que el ben empapava amb ben cridar, a fi de que de que fos impermeable, que no pogués rajar, perquè allò així mateix, de vegades les senalles aquelles, encara que se sal, estàs un poc escorreguda, de vegades se que hi havia baix, degotava alguna mica. I perquè no mos degotàs pel cap, pues, portàvem els capells aquells. Maria Mayans era un adolescent quan treballava d'aiguader, portant aigua als temporers de les Salines. Vaig començar als 15 anys, vaig començar d'aiguader, portàvem l'aigua en excavadors, venia aquí en el Pou de Llevant a omplir les gerres més o menys pesaven uns 15 quilos, ens recarregàvem aquí damunt el musclo per portar-les i aguantar-les amb una mà, anàvem a la calçada, els treballadors que acabaven sal per beure venien a la calçada, després per llampiar el mànec no podíem venir per no perdre temps i anàvem a la gerra dins l'estany a dalt d'aigua per llampiar-se les mans i el mànec de la xadambra que acabaven. Bueno, érem un pescavadors i un pesomplidors. Escavadors, jo era un pescavadors, el primer any vaig fer pescavadors i el segon el vaig fer pels omplidors. Pues cobràvem 98 duros a la setmana. Per l'aigua del Pou de Llevant, pues resulta que en el mes d'agost, quan s'entraria molt, va haver un moment que es va tornar salada i varen dir que la durien amb un carro que tenia la salinera i un matxo, que en Joan d'en Armat era el carreter, i la varen dur del Pou de Seseni a una cisterna que hi ha davant la revista i després anàrem a buscar-la en aquesta cisterna. Fèiem el mateix que venien al Pou de Llevant, però llevàvem una cisterna i omplíem de l'aigua que portàvem del Pou de Seseni. El treball dels jornalers s'organitzava per grups. L'encarregat de personal i el cap de colla pactaven la quantitat de sal que havien recollit en cada serra. La sal, transportada en vagonetes, es dipositava a la plaça del carregador de la Savina i a la de Can Cosmi. A la torre dels trituradors, la sal es molia i després s'embarcava al Guafe en barcasses que la transportaven fins als vaixells fondejats fora del port. Amb l'arribada del turisme, les Salines es converteixen en blanc de l'especulació urbanística. El 1977, partits polítics d'esquerra i associacions d'Eivissa i Formentera es mobilitzen per demanar que les Salines es converteixin en parc natural davant l'amenaça d'urbanització de la zona.
Santiago Costa, biòleg i professor de secundària, recorda aquells anys de lluita i reivindicació. Bé, a partir dels anys 80, realment és quan totes les zones d'estanys, Punta Pedrera, Estany Pudent, Estany d'Espeix, tenen un perill d'urbanització molt fort. En aquests moments hi va haver unes mobilitzacions ciutadanes quasi impensables per Formentera. Jo sé que quan el GOP es va constituir l'any 85 i es va començar a fer campanyes al respecte, hi havia un cert temor que no hi hagués una resposta com realment hi va haver. Quan es va muntar la primera mobilització per defensar-lo a Punta Pedrera, va acudir en massa tot Formentera, que va ser una manifestació d'aquelles que ara en queden documents a nivell fotogràfic i es veu la quantitat de gent que hi havia, i això va ser fonamental. És a dir, està clar que Formentera no estaria ara mateix com està si en aquell moment no hi hagués hagut unes mobilitzacions ciutadanes que varen passar per tot tipus de sectors. És a dir, varen venir sectors empresarials, hotelers, sectors ecologistes, és a dir, va haver una barreja de tothom, realment no eren quatre gats ecologistes com a vegades es diu que feien una manifestació, sinó que va venir tot tipus de sectors i això va paralitzar una sèrie de projectes que hi havia molt forts, molt ambiciosos en algun sentit, molt forts en un altre, i que haurien modificat totalment el que és l'imatge que tenim ara mateix de Formentera. El 1985, quan Salinera Espanyola abandona l'activitat a Formentera, algunes de les instal·lacions són convertides en allotjaments turístics i altres comencen a deteriorar-se. El president de l'empresa, Gabriel Canyelles, explica per què es va clausurar l'activitat salinera a Formentera. La veritat és molt senzilla. A Espanya hi ha excés de producció de sal. S'han de cercar mercats que permetin assumir aquesta producció excessiva. Una salina com la de Formentera, que un any bo podria fer entre 10 i 13 mil tonelades, és una salina improductiva. I la dificultat per treure la sal en barco cap en el mercat que podria ser consumidor, que és Barcelona o que és estranger, se feia absolutament impossible pel tamany dels barcos que podrien atracar en el port i perquè hi havia un sobreexcés de cost de fer aquest transport. Per tant, va caure, va deixar de produir-se perquè no hi havia manera per vendre la sal que se produïa aquí. A la dècada de 1990, les administracions aproven diverses normatives de protecció de la zona. El 1991, el Parlament Balear aprova la Llei d'Espais Naturals, que qualifica les salines de Formentera com a àrea natural d'especial protecció. Un any més tard, les salines són incloses en el catàleg de zones d'especial protecció d'aus de la Unió Europea. I un any després, entren en el llistat de zones humides internacionals del Conveni Ramsar, subscrit per l'Estat espanyol. El 1995, el Congrés dels Diputats aprova la declaració de reserva natural de les salines d'Eivissa i Formentera. La UNESCO cataloga els béns naturals d'aquest entorn en la Declaració de Patrimoni de la Humanitat de 1999. A Eivissa, biodiversitat i cultura. En aquesta declaració es reconeix el valor de l'activitat industrial, humana i social associada a la sal, sota el nom de paisatge cultural. Les salines formen part de la red Natura 2000. El 2001, el govern balear crea finalment el Parc Natural de les Salines d'Eivissa i Formentera. La flora és totalment característica d'un espai humit on es combina per una banda salinitat i per l'altra aigua dolça. És a dir, d'una banda tenim solceres, que són molt típiques d'aigua salada i que rodegen tot l'estany. Tenim joncs, que són prou típics també de zones més o menys salades i que també rodegen tot l'estany. Però per l'altra banda tenim vegetació d'aigua dolça, que són canya, canyet. Aquí darrere en tenim una bona representació. Tenim també bova, que n'hi ha una representació molt important i que és d'aigua totalment dolça. I per tant hi ha una combinació d'espècies entre aigua dolça i aigua salada que donen les característiques d'una zona humida, d'un ecosistema aquàtic com, o humit com és aquest. Sí, hi ha una espècie fonamental i que d'alguna manera ha generat molts estudis, que és la cabussonera. La cabussonera era un hivernant tremendament abundant on se'n van arribar a recomptar 3 i 4 mil individus durant les èpoques altes de desembre, i que ara ha canviat lleugerament els seus costums, diríem. Ara és més abundant en migració i, en canvi, no ho és tant com hivernada. Però, així i tot, és una espècie que ara mateix es pot observar. Ara mateix igual n'hi ha un milenar, aproximadament,
I durant les èpoques de pas, a final d'agost, n'hi pot haver mil i pico, 1.300 o 1.400, 1.500, són els recomptes que es venen fent ara actualment. Diríem que s'estrella una mica ara mateix de l'estany a nivell d'ornitologia. La mateixa naturalesa i l'entorn han indicat a l'home el camí per aprofitar aquesta zona per a l'extracció de la sal. La riquesa dels ecosistemes que hi conflueixen són una mostra típica de les zones humides mediterrànies que fan diferents i especials aquestes salines. Els últims propietaris i treballadors de les salines tenen diferents visions sobre l'activitat salinera. Jo crec que si no fos inconscient no existiria res de lo que durant tots aquests anys passats qui s'ha cuidat de respectar-ho, qui s'ha cuidat de cercar-li alternatives que li donassin vida sense espanyar gaire cosa, ha estat precisament la línia espanyola i la seva voluntat. Per tant, tots aquests afegits voluntariosos de parlar de cultura, de parlar de patrimoni, de parlar, no són més que un afegit a una voluntat que ha tingut nosaltres, que han tingut nosaltres, i que no sempre han trobat els suports a les institucions que haurien volgut, de cap casta, ni de cap estil, ni de cap forma. Jo penso que a poc l'administració també està canviant en la seva mentalització i unit a una mentalitat com la nostra, oberta a totes aquestes coses, podran trobar-li unes vies de conduir-ho cap a una altra banda. Sempre i quan s'ajudi també a pensar que això de que és patrimoni de la humanitat no vol dir que és patrimoni de tothom, i que és patrimoni cultural no vol dir que aquí tothom hi pot fer el que li doni la gana, sinó que uns respectant i els altres posant en marxa projectes poden conservar-ho per molt de temps. Bueno, en el punt que ha arribat ara és molt difícil, però quan es va tancar no era difícil. Perquè ara s'ha fet un club nàutic allà on hi havia de les embarcadeus de sal. Que ho sap tothom, està a la vista, no? Perquè allà han guanyat terreny a la mà, perquè les cases estan allà on hi havia l'aigua. I el club nàutic està també igual. Entonces, quan hi havia el moll de Hores Guafe, que encara és aquest moll, embarcàvem la sal per allí. S'embarcava en barcos que atracaven al costat del moll. Però no perquè no poguessin atracar al costat del moll, es havia de parar la venta la sal. Això és la meva opinió, no? Ara, molt difícil, perquè ara es veu que és difícil. Com la traïm a la sal de Formentera? Amb barcos d'aquí a la península sortiria car el transport. I la sal hi ha molta competència, perquè la salinera espanyola mateix té per Sant Pere, el Pinatall, té per allà. Llavors hi ha un, dos o tres salines més aquí per Andalusia que treuen la que volen. I ara seria mal de fer, arrencar. Però quizà sí. Es podria fer un poc de sal, jo que te diré, arreglar les salines de la Sabina mateix, que fèiem 2.800 tonelades de sal. Primerament, perquè això continués. Cara al turisme, ja. Segona, fer un museu de sal, fer alguna cosa, dar-li vida, no dar-li mort, perquè ara heu mort tot. Per ressuscitar hauria de començar així, la cosa, dic jo. Quizà podrien comercialitzar un poc de sal a la menuda per fer un secadero, que és molt fàcil, que ara hi ha corrent, moldre-la, empaquetar-la, venir-la a la menuda, comercialitzar-la a Balears, cap a la península, si vols. Pues jo, si vés ser l'amo de tot això, faria. Quan van començar a venir gent per aquí a comprar parcel·les, bueno, venut a parcel·les i fer-hi hotels o tot el que vulgués, i això no estaria infectat. Que aquí jo penso que va ser fallo salinera, no, perquè no els interessava vendre ni volen vendre. Van vendre un parell de parcel·les acabat, però si no estaria ple de xalets i s'haurien acabat tanta història de parc natural i voler-ho tot perdut com està ara abandonat. Jo crec que s'ha deixat, que és una consciència que estiguen tan abandonades com està, però que està molt costós tornar-se a posar com estava abans. Costaria molt avui en dia, a pesar de que hi ha moltes màquines que fan molta millor feina que no les feien de darrere, l'havia fet tota mà. Però s'ha deixat tan abandonat aquests anys que ha de ser molt costós tornar-ho a posar que funcionés normal, per exemple. Que es pogués fer una mica de sal, sí, que es podia fer molt més,
sense haver-se aturat les condicions, però per fer-se que fos rentable, costaria molt. Això no hi ha cap problema, no té cap dificultat, i en voler se pot fer. A lo millor han tardat massa anys i ja s'han perdut molt dels elements que serien importants per a aquest museu. Però jo crec que és molt més important fer un museu de paisatge que no un museu etnològic de coses de producció de sal, que seria un afegit més. Però penso que realment el futur està per això altre i no per... que també estaria bé per un museu de veure quatre vagonetes, quatre eines, dues fotos i un passat. A principis del segle XXI, l'empresa Salines de Formentera assumeix la gestió de tot l'espai amb el compromís de recuperar la producció de sal d'alta qualitat i rehabilitar tota l'arquitectura de canals, séquies i estanys abandonats. El director de la companyia, David Calzada, està convençut de les possibilitats de recuperació de les Salines de Formentera perquè tornin a ser productives. Bé, Salines de Formentera és una nova empresa creada amb l'objectiu de recuperar l'entorn natural i patrimonial més important que té la illa de Formentera. L'objectiu principal de l'empresa és recuperar la funcionalitat de ses salines i recuperar aquesta herència històrica i patrimonial envers l'actiu que són ses salines, envers la societat, i recuperar el que és l'ofici saliner dins de la societat formenterenca. El tren va quedar aturat, tot sol enmig de la guia, i les barques en silenci partiren de la Savina. L'aigua va deixar de córrer des de la séquia als estanys, i la sal es va dormir entre el fred llençol dels anys. S'oblidaren els estius amb el salitre a les mans, les llàgrimes, la suor, es perderen dins la mar. El temps va ressecar els pous, els de sempre i els d'abans. Tots els aiguaders ploraren amb les gerres baix del braç. Les colles s'acomiadaren de les eines i els camins, i el record de les salines dins l'escuma es va morir. Thank you.